L'stop motion és la polla. I no ho dic perquè una de les meves pel·lis preferides s'hagi fet amb aquesta tècnica, que també l'animació fotograma-fotograma o animació en volum és història del cinema, perquè tot i que actualment estigui associada a les pel·lícules d'animació, aquesta tècnica va permetre donar vida a moltes de les històries sobre les quals se sustentaria la indústria cinematogràfica. Parlo de Méliès, Segundo de Chaumont, Billy Bitzer, Willis O'Brien amb el seu món perdut i King Kong, Elliot Ness Jr. o Phil el Tipet amb la trilogia original de la Guerra de les Galàxies, tot i que tècnicament aquesta última es fes amb Go Motion i no Stop Motion, però això ara mateix ens és bastant igual, perquè als anys 90 sorgirà una figura intolerant al gluten, Enric el Celiac. Perdoneu, havia de fer l'acudit. De la seva mà vindrien joies com James i el préssec gegant, Monkey Bone o l'obra mestra Malson abans de Nadal, obra de la qual he fet un vídeo on fins i tot canto, us el deixo per allà dalt. Però anem al que ens interessa, perquè l'any 2009 estrena una pel·lícula que traumatitzaria una generació sencera. Nines sinistres, escarabats gegants, malediccions, gats negres, fantasmes, però sobretot botons, molts botons. Agafeu crispetes i abaixeu persianes perquè avui toca fer 5 cèntims de... Benvingudes i benvinguts a les tètriques i ombrívoles aventures de la Caroline. Coraline Jones! Una noia amb la capacitat de moure's en stop motion que s'ha mudat amb la seva família a una casa lluny d'especulacions i fons voltor. És això possible? Sí, només que canvia el recinte té una maledicció. Continua sent millor que viure a Barcelona. La Coraline intenta adaptar-se a la seva nova vida i veient que els seus pares suen d'ella possiblement per haver estat resultat d'un embaràs no desitjat, no ho diu la Beli però és la meva teoria, decideix sortir a explorar tota sola. Així, jugant amb una branca com si es tractés d'un saurí, s'acaba topant amb un gat negre i amb un xaval anomenat Wavy, el net de la mestressa de la casa, que a més de ser estrany del cagar sembla saber una mica de tot. Però un altre cop posa't guants. Per què? Perquè la teva vareta de saurí és de roure perinós. I pumba, granellada al canto. Per sort la Coraline no té més preocupacions, ja que els seus pares continuen suant fort d'ella. Qui no sua pas és en Wavy, que li regala una nina misteriosament semblant a ella, que havia trobat a la casa de l'àvia. I el misteri no acaba aquí, perquè just després acaba descobrint una misteriosa porta amagada, que obren amb una més que misteriosa clau i... Una paret? Sí, una paret. De Pressió de cavall, Cançó trista de Manel i a Mimí. M'agradarà poder saber com es fa per conèixer el meu jo. Espera un moment, cançó de M. Clan. Que a altes hores de la nit apareix un petit ratolí saltaire per guiar-te de nou a la porta. Una porta que s'ha transformat en un túnel interdimensional. Quina por, quin misteri. La noia entra, tot trobant-se un espai molt semblant a la nova casa, només que allà tot és perfecte. La mare cuina cuida de la casa, és atenta, dona suport emocional i li cura la granellada, mentre que el pare és simplement divertit. Ha! Hashtag valors! Mira com ha pres del TikTok la nostra amiga Caroline. Coraline, no m'han canviat el nom. Després d'una nit plena d'emocions, la nostra protagonista torna al llit, tot despertant a la casa no interdimensional amb la mà recuperada. What? Emocionada explica la història als seus pares, només que ells els hi continua suant la genitàlia en stop motion i fins i tot l'acusen de boja. Pares inútils, millor coneixem els nostres nous veïns. Un artista de circ rus que es dedica a fer salts i entrenar ratolins anomenat Senyor Bobinski i dues antigues actrius amb una forta obsessió amb els gossos anomenades April Spink i Miriam Forcival. Personatges pintorescos que a més de dir malament el seu nom també diuen coses molt misterioses. Com un dels ratolins d'en Bobinski que l'adverteix que no torni a viatjar a la dimensió paral·lela o les belles artistes que l'avisen del perill imminent. També és en aquest moment quan torna a aparèixer en Wavy, que li explica que la germana de la seva àvia va desaparèixer fa molt de temps justament en aquesta casa. Molta informació rellevant que la nostra protagonista obviarà per afavorir el desenvolupament de la trama, perquè aquella mateixa nit la Coraline torna a la dimensió desconeguda.
La dimensió desconeguda. I aprofita l'avinentesa per conèixer l'altra versió dels seus veïns. Coneix a un Wavy que no dona la turra perquè és mut, un Bobinsky amb el Sergia funcional, les actrius joves de nou enmig d'un gran espectacle i el gat que continua sent un gat, però que aquí pot parlar. Puta Renfe i puta Espanya. Tot una mica sinistre i tenebrós, però això a la dolça nena Coraline li encanta, perquè com la Winona Ryder, ella és estranya i singular. Sabent que és el lloc ideal, la mare d'aquesta dimensió li proposa un tracte. Es podrà quedar a viure allà a canvi d'un petit detall. Res, un gest insignificant, deixar que li cosin botons als ulls. La puta? Que això ja no m'agrada tant, diu la Coraline, que intenta dormir-se per tornar a casa seva. Llàstima, llàstima que lluny de tornar, no torna, perquè la Coraline està... Atrapada! Ai, ajuda! Veient que no pot escapar d'aquella realitat, decideix enfrontar-se a la mare alternativa, deixant-li les coses ben clares. Tu no ets la meva mare. Molt bé, Coraline, molt bé. Com te n'has adonat? Per què et feia cas? Perquè cuinava tot el que volies? O perquè, no ho sé, té putos botons als ulls? Espavila, Coraline, que la vida se't menjarà! Espavila! Ja és massa tard perquè la mare falsa digievoluciona i tanca la nostra protagonista en un mirall. Mirall on també hi ha atrapats els fantasmes de les antigues víctimes d'aquest monstre amb ulls de botó, incloent la germana perduda de l'àvia d'en Wavy, que no està perduda, simplement està morta. Caso cerrado! Aquestes pobres ànimes en pena ens posen una mica al dia, dient que la nina era una creació de la bruixa per tal d'espiar-la i conèixer les coses que més desitjava. Més o menys el que fa Google o el maleït TikTok, bruixes capitalistes. Els fantasmes també demanen un favor a la noia, trobar els seus ulls per poder alliberar les seves ànimes. Caso amb l'espadrer, que unes mans la treuen del mirall, però lluny de ser un perill, és en Wavy que salva i ajuda a escapar la Coraline. Així aconsegueix tornar a casa, només que els seus pares ja no hi són. Se'ls han dut ella. Com car! Desbruixat tèxtil dels collons, diu la Coraline, que disposada a salvar els seus pares i els infants perduts demana ajuda als seus veïns. Primer en Wavy, que surt corrents, després en les actrius, que en comptes de donar-li una navalla o una pistola li ofereixen un anell hippie de qualsevol botiga de segona mà de Gràcia. I finalment, el gat, amb el qual elaboren un pla infal·lible. Aprofitant que la bruixa, a més de bruixa, és una ludòpata de 3 parells de collons, la nostra estimada protagonista li proposa un joc. Si aconsegueix trobar els ulls dels infants i a la seva família abans de que acabi el temps, els haurà d'alliberar. Si no ho aconsegueix, deixarà que li cosi botons als ulls. Tracte fet, mocosa! I com a senyal, la bruixa s'empassa l'única clau que uneix les dues dimensions. Comença el joc del calamar en stop motion. Gràcies al fet que l'anell hippie resulta ser un visor espectral, la Coraline s'acaba trobant el primer ull, en derrotar el pare d'aquella dimensió, el segon en vèncer les velles actrius i el tercer, amb ajuda del gat, en el circ de rates d'en Bobinsky. The brokill is over, bruixa avorrida, que sabent que el joc estava arreglat des d'un inici, la Coraline li torna la jugada, obligant a obrir la porta per poder escapar amb la seva família. No, m'hi penso. Codor! Ara brillarem la llum que emana des del teu interior. Enlluernarà els teus amics, han decidit el seu camí. La nostra estimada protagonista aconsegueix escapar, tanca la porta amb clau i es retroba amb la seva família. Quina alegria, quina felicitat! Ja ho deia en Shakespeare, tot va bé si acaba bé. Llàstima, llàstima, llàstima que no hagi acabat una merda! Perquè ja de nit els esperits dels infants apareixen davant de la Coraline, advertint que per guanyar definitivament encara ha de destruir la clau, ja que el ser l'única capaç d'unir les dues dimensions, la bruixa tornarà per ella. I pixa't de riure, perquè torna. Tot i que els camins que aquí ens duen siguin diferents, si unim les veus forjarem vincles que sobreviuran a tots els temps. Pas a pas tots junts canviarem el món mentre anem obrint camí. Fem el pas, junts farem el pas. I fins aquí el
final acaben fent una calçotada tots junts. La família unida, en Wavy, l'àvia, les dues actrius i fins i tot en Bobinsky. Haha, ruscalent. I ja sabeu que si voleu més vídeos podeu fer m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure als comentaris que us agradaria que resumís. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau.